Doncs podem parlar, ja que som a Reus i parlem de pàdel, no podia faltar en una cita com aquesta, en un que t'hi jugues tan especial, doncs l'Ari Sánchez, l'actual número 2 del món, formant parella ara mateix amb la seva companya Paula José María. Es van quedar a les portes del número 1 mundial la passada temporada i hem de saludar des de Reus a una reusenca que és més internacional que mai, perquè ara la trobem a Paraguai, perquè demà dijous debuta en el World Padel Tour, allà al torneig en aquesta gira sud-americana. Ari Sánchez, què tal, com estàs? Hola, què tal? Pues re, aquí a Paraguai, que aquesta setmana tenim un torneig i re, aquí lluny de casa. Et fem molta o poca enveja ara mateix, perquè t'he de dir que Reus, com et pots imaginar, ja respira pàdel per tot arreu, eh? Ja l'any passat vaig tenir la sort de que quan va muntar tot el de Reus, o sigui, nosaltres vam començar l'any a Miami i jo estava muntant el de Reus, llavors teníem setmana lliure abans del torneig i llavors ho vaig poder viure una mica, però aquest any és impossible perquè estem totes les setmanes viatjant i la veritat és que no ho, has, o sigui, no ho he pogut disfrutar aquest any, però l'any passat va ser espectacular i segur que aquest any també ha estat igual o millor. I la setmana que ve et tindrem ja per aquí. Passeges per Reus, parles de tu i la gent et diu: aquest any sí que guanyarà. Bueno, tinc l'espina clavada de que l'any passat pues, vam perdre la final, però bueno, vaig quedar contenta perquè vaig ser capaç de disfrutar el torneig, la gent em va apoyar moltíssim, va respondre tothom superbé, el pavelló estava ple des de les primeres rondes, que això pues, costa molt que passi, i res, aquest any espero pues, fer un passet més i poder guanyar el títol a casa. L'any passat vas perdre la final, jugant a casa. A l'alcalde aquest any, què li diem, Mari? Que imprimeixi samarretes el dia abans, que faci servir les de l'any passat. T'ha agafat una mica de superstició perquè tinc entès que va imprimir samarretes el dia abans de la final, que al final, malauradament, no van poder lluir-se, no? Sí, ja m'ho va explicar el dilluns següent que l'alcalde estava tan content del torneig, encara que hagués perdut, que em va fer una recepció a l'Ajuntament amb moltíssima gent i allà em va explicar que havia imprès samarretes la nit abans. Crec que ho sabia tothom menys jo, però bueno, espero que... No, aquest any també pot imprimir que tinc confiança. L'únic que li demanaria és que sempre es va sentar a tots els dies a la mateixa cadira i just a la final va canviar de cadira al palco. I Ojo. ell també ho sap, que m'ho recorda sempre, em diu, aquest any et prometo que no canviaré de lloc. I jo, no, no, aquest any no canvies de lloc, perquè a sobre soc molt supersticiosa, llavors. Això, que no canvi de lloc i que les samarretes, pues, ojalà es puguin utilitzar el diumenge. Per si de cas, avui que tenim contacte amb l'Ajuntament, li fem arribar el missatge de l'Ari, eh? L'alcalde, tot el Sí. torneig assegut a la mateixa cadira. Que no canviï de Sí, cadira a la final, total. que l'any passat va portar mala estrogança. Escolta, Mari, com mola, no? Tu, reusenca, una de les figures del pàdel, i veure que la teva ciutat està present en un calendari tan, tan prestigiós com el World Padel Tour, no? Sí, o sigui, tu ho has dit, al final, bueno, molt contenta de que hi hagi un torneig professional a Reus i que hi hagi pues, els millors jugadors i jugadores, però sobretot de que comparteixi calendari amb llocs tan internacionals, i més aquest any que hem fet una gira, hem fet Argentina, Xile, Paraguai, i després tenim 1.000 països més, i la veritat és que és un orgull obrir el calendari i veure el nom de Reus al costat del nom de grans ciutats que tenim, i la veritat és que és un orgull i només puc tenir paraules pues, d'agraïment per tota la ciutat i per l'Ajuntament i per tothom que fa l'esforç perquè es pugui donar aquest torneig. Doncs és un orgull, eh? I el compartim. I la veritat és que fa goig veure Reus com s'està volcant ja per aquest torneig de la propera setmana, que avui vivim aquí al Què t'hi jugues. Estem parlant amb l'Ari Sánchez, una de les millors jugadores del món, de fet ara número 2 del món amb la teva parella, amb la Paula José María. Escolta, Màgic Ari et coneixen. T'agrada aquest sobrenom de Màgic Ari? Fas molta màgia amb la pala o què? Sí, és un nom que m'ha ficat Lalo, que era un comentarista que abans hi havia al World Padel Sí. Tour que feia les retransmissions, que era un crac i li tinc molt de carinyo, i és un nom que s'ha quedat, ja estic acostumada, o sigui, no se'm fa raro que em diguin, i molta màgia no sé si faig, jo al final intento fer el que sé i algun cop així xulo i diferent em surt, però bueno, no està buscant res, sinó que em surt de forma natural. Escolta, hem de fer-li conèixer a la gent lo exigent que és el pàdel al teu nivell, a nivell professional, perquè fixeu-vos l'exigència del pàdel. Any 2022, l'Ari, jugues 18 finals, són 7 títols,
i acabes perdent el número 1 mundial al darrer set de la temporada després de perdre davant la parella de Salazari i Triay. Clar, és una exigència brutal. O sigui, 18 finals, 7 títols i per un partit acabeu perdent el número 1, eh? Sí, bueno, està clar que l'any passat hi va haver dues parelles pues, que al final ens vam repartir quasi tots els tornejos. Crec que va ser un any superigualat, que aquestes dues parelles pues, van fer pues, un any espectacular i jo sempre ho dic que l'any passat, quan ho estava vivint, que al final només ens vam quedar fora de tres finals, de 21 tornejos, vam jugar 18 finals i quan està passant crec que no érem conscients del que estàvem aconseguint, perquè era una cosa molt difícil, perquè són moltes setmanes, eren moltes setmanes juntes durant l'any i al final era una cosa molt difícil i quan va acabar l'any, doncs, òbviament amb aquesta espineta que vam perdre el número 1 a l'últim torneig a Barcelona, que al final també era com la meva segona casa i bueno, va ser un moment molt dur, però bueno, això també m'ha servit per valorar tot el que estàvem aconseguint i l'esforç tan gran que estàvem fent que o sigui que en el moment que ho estàs vivint no ets conscient pues, de tot el que estàs fent i després un cop ja acabes l'any i tens temps de pensar i al final bueno, t'has de quedar en les coses positives i que ens hem quedat tristes perquè ho vam tenir molt a prop però bueno, al final elles van ser una mica millors i al final ens serveix per aprendre i per tornar-ho a intentar aquest any i pues, millorar i ser una mica més fortes. Es converteix en una obsessió per la forma com va passar aquesta derrota final que t'impedeix acabar l'any com a número 1? Es converteix en una petita obsessió o no? S'ha de viure amb molta calma, tot i que evidentment entenc que és el gran objectiu poder acabar aquesta temporada com les millors jugadores del món. No, no, al final jo crec que no ha de ser una obsessió ni ho hem de pensar. Al final l'únic que podem fer és treballar dia a dia, disfrutar del dia a dia, perquè bueno, jo crec que som unes afortunades de poder dedicar a el que ens agrada i veure com està creixent aquest esport, que crec que està creixent de forma espectacular pues, per tot el món i al final ens hem de quedar amb aquestes coses de donar-ho tot cada dia, de donar el màxim de nosaltres, de disfrutar i sobretot això de disfrutar, perquè com he dit abans, quan, moltes vegades quan ho estàs vivint i l'exigència és tan gran que t'oblides d'això, de disfrutar. I al final crec que jo jugo pàdel perquè m'encanta i llavors pues, si no disfruto dins la pista crec que no dono el millor de mi. Llavors pues, tot el que ens va passar l'any passat ens ha servit per aprendre, hem pres les coses positives i segur que aquest any ens farà més fortes i estem més preparades per aconseguir el nostre objectiu. La penses en la parella Ale Salazar i Gemma Triay, que són les que us van guanyar aquest número 1 final en aquest partit del Sant Jordi. És també amb les que perdeu la final de Reus de la temporada passada. Et ve de gust enfrontar-te amb elles o penses, escolta, millor que les eliminin per una altra banda? Sí, per què no? Al final, jo crec que el pàdel femení està molt dur, està molt igualat i crec que hi ha moltes parelles que poden arribar a la final, així que, bueno, primer, ojalà arribem nosaltres a la final i tinguem l'oportunitat de jugar-la i després ja que sigui contra qui sigui, al final hem de pensar nosaltres d'anar guanyant partits des del dijous, que són tots molt durs, i més venint de la gira, que al final vindrem una mica cansades, però bueno, al final la il·lusió és molt gran i la veritat és que tinc moltes ganes de fer un bon torneig a casa. Escolta'm, tu vas començar a jugar a pàdel amb 9 anys, ara ho deies, el pàdel està creixent una barbaritat. Tinc aquí el Siqui Rodríguez, el Jordi Martí, no han agafat una pala a la seva vida, potser arribem ja una mica tard per ells, però la gent que no ho ha tastat, explica-li per què mola tant jugar a pàdel, per què enganxa tant aquest esport. Pues és raro que no ho hagin provat, perquè jo crec que avui en dia Sí. Ho ha provat tothom ja. Però bueno, jo crec que és un esport molt agraït, molt bueno, fàcil de jugar en el sentit de que qualsevol persona de qualsevol edat, tots els sexes poden jugar i des del minut 1 jo crec que s'ho passen bé perquè tenint un nivell baix tu pots passar bé si jugues amb gent del teu mateix nivell i a poc a poc també jo crec que és fàcil de millorar. Llavors jo crec que això és un esport molt agraït, fàcil de començar a jugar i pues, també té aquesta vessant social que al final jugues quatre a dins d'una mateixa pista amb un espai molt reduït i sempre hi ha la cerveseta o
o algo per prendre el tassut del Això els partit, ha que això agradat, també el és super Sique i el important. Jordi, això, per aquí els enganxarem, per aquí els enganxarem Sí. el Sique i el Jordi. Jo dono fe que això de tenir un nivell baix i et permet jugar, dono fe que és el meu cas, eh? Que agafo la Sí, pala, el sí. nivell és el que és, però escolta'm, amb quatre del teu nivell tu passes molt bé. Ja per Sí. anar tancant amb l'Ari Sánchez, estem a Reus, la seva terra, ella està lluny a Paraguai, però volia tancar, per cert, Messi continua sent el teu esportista favorit, perquè fa uns anys deies a les entrevistes que era com un dels teus Sí. referents. Sí, ojalá torni al Barça l'any que ve. Sí, a Messi, a Messi. Sí, ojalà torni el Barça, eh? Tu ets d'aquelles que dius... Des de que va Ai. marxar el PSG ja no és tan preferit, però bueno, ojalá torni, ojalá torni. Tant de bo, tant de bo. I un parell de missatges et demano per tancar. Tenim aquí la taula, el tindrem a Luis Ferrini, que crec que va ser un dels entrenadors que et va marcar en els teus inicis, oi? No sé si li tens algun missatge per ell. Sí, bueno, al final, bueno, ell sap, hem viscut moltes coses, he crescut pues, molt i sempre he dit que he tingut la sort de, en la meva etapa de menors, creuar-me amb gent molt professional i gent que m'estimava molt i volia el millor per mi. I bueno, el Luis és una d'aquestes persones i al final jo sempre estaré superagraïda perquè bueno, m'ha ajudat moltíssim i molta part del que sóc ara pues, és gràcies a aquesta gent que va estar en l'època de menors, que jo crec que és l'època més important on aprens tots els valors i totes les bases de l'esport i bueno, al final pues, ell és una de les persones que també va estar al meu costat, així que sí, estic superagraïda. Doncs el missatge, que evidentment li fem l'escolta i li fem arribar. I per tancar, estem a Reus, la teva ciutat, que d'aquí uns dies estaràs aquí amb ells i tothom et recolzarà, no sé, un missatge a pocs dies de començar aquesta cita del World Padel Tour a la teva ciutat. Un missatge per la ciutat i també fins i tot per aquells nens i nenes que et tenen a tu de referent i que somien amb algun dia poder ser ells els reusencs que puguin jugar aquest torneig. Sí, jo crec que això també és una de les coses més importants que va fer que Reus portés el World Padel Tour, que jo crec que des de partir d'aquell moment molts nens i nenes de la ciutat pues, ho van veure com un esport i en el qual comença a entrenar i potser dedicar-se en un futur. I bueno, jo els animo a que entrenin, a que s'ho passin bé i sobretot que tinguin molt bons valors dins la pista. I també fa res vam estar gravant un programa per TV3 allà a Reus, a Monterols, i la veritat és que va ser super especial. I res, a la ciutat pues, els dic que tinc moltes ganes d'estar allà a Reus i de sentir pues, tot el calor de la meva gent, que l'any passat va ser espectacular i no tinc cap mena de dubtes que aquest any pues, m'apoyaran igual o més que l'any que ve. Així que jo donaré el màxim i a veure si junts podem emportar-nos, bueno, que el títol es quedi a casa. Tant de bo sigui així, eh? I que l'alcalde segui on li toca i que no porti mala Això sort com la també, a temporada l'alcalde també li passada. demano que això, que es quedi al seu lloc. Ari Sánchez, un plaer, que sàpigues que Reus està molt pendent de tu, tota la sort del món en aquest torneig de Paraguai i que sàpigues que la teva ciutat t'espera ja amb candeletes per veure't en acció la setmana que ve aquí a casa teva. Moltes gràcies.